Hola, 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 això és el viatge d'encendre i anem a fer el que ve a ser l'últim episodi. Em queden hores d'estar aquí en aquesta casa, en aquest setup que tinc muntat aquí improvisat. Des de que vaig treure l'escriptori per la mudança estem aquí. Tot anava bé, ahir almenys tot va anar perfecte, volant, i esperem que avui segueixi així, però avui venen combats més complicats. El primer que hem de fer és recuperar el telequinesis d'en Verdalet, que me'n quedava en poc. No té efecte? No, doncs PP màxim, ja. Ah, no, clar, en Verdalet no. No l'he perdut, no? No. I hem de fer, perquè no havia lluitat, Verdalet. Bona lletra, sí, telequinesis. Hem de curar els PPs de telequinesis. I és que és la puta clau, amb bona lletra. Així que el posarem de primeres i crec que se l'ha de fer sol, Crec que s'ha de fer aquest entrenador sol. Ah, Cendra, has arribat, sóc el líder del quartet, em diuen Àlex, el domador de dracs. Els dracs són bèsties sagrades i legendaris, són difícils de caçar i de criar, però res se'ls pot comparar, són gairebé indestructibles. Bé, prepara't per perdre, prefereixes girar cua, Cendra? No, girar cua no vull, que ja que he arribat fins aquí vull acabar-ho. I amb bon peu. Són gairebé indestructibles, bueno, tenen una debilitat que és el tipus gel. Aquest home, recordem que és el campió de la següent regió, de Johto. Llavors, no és broma aquest home, M'envien guiarados. Aquest, per començar, és un problema perquè no és de tipus drac. Llavors no li afecta una puta merda. Aquest l'hem d'atacar amb telequinesis, però crec que m'he de bufar. Crec que puc aprofitar per bufar-me. Em fa fúria de drac, que treu 40 peces justos. Llavors, bueno, com que té força vida, anem força bé. Vale, ens pugem l'especial, fem una altra amnèsia. Em fa Raül, falla, per sort falla. Fem una altra amnèsia, perfecte. I em faré una altra, per si de cas. Ara sí que em baixa la defensa. Vale, fem una amnèsia. I ara, amb 3 d'especial pujats, anem a fer un telequinesis. Em fa mega làser, el cabron. Això m'ataca des de lo físic, Buf! I a sobre m'ha fet molt de mal. El desgraciat. No pinta gens bé, això, Una lletra puja de nivell. Ara hem d'aguantar tots els cops, M'havia endralat. Ratgela, és que me'ls faig tot sempre i quan no puc curar, recordem que no puc curar, Vale. He de fer una cosa. Que és canviar, Perquè he de curar amb bona lletra i no el puc curar perquè ell no s'ha curat de moment, He de curar amb bona lletra perquè... Anem amb Fluffy. He de deixar a punt de caramelet perquè es curi, Jo curar amb bona lletra, perquè si no tindrem serios problemes. Anem a fer un triatac. Es va pujar la velocitat, no sé per què es va pujar la velocitat. A veure quan li treu un triatac. Li fa mal, un triatac. Megalàser em torna a fer. Em rebenta un megalàser. Un megalàser em rebenta bastant. Cabron, He de curar amb bona lletra, sigui com sigui, l'he de curar. Ara m'envia en patera aquest dels pebrots. Em voldrà atacar. Jo crec que he de fer ombra doble perquè falli els... Fa mossegada. Em mata? No em mata, li faig una ombra doble. Em puja l'evasió, jo vull pensar que fallarà el tio, Anem a fer un triatac. Fa ultrasó i no falla. Ultrasó té una precisió de merda i no l'ha fallat. Digue'm que no estàs prou confús, s'ataca a si mateix. Me cago en la puta, Fluffy. Surgi un cop i fas aquesta merda, tio. Perdut una vida aquí, Perdut una puta vida, me'n queden 3. A veure, amb en Salazar no té res contra el meu Salazar, Crec que no ha de tenir res contra el meu Salazar. Té ultrasó. Enderroc. Hem de fer enderroc. Embestida no em farà una merda, embestida. Però no, aguanta el retrocés, ha dit, no sé què ha dit, enderroc. Com mal li farà enderroc? Poc mal. És molt efectiu, però clar, té una merda d'atac en Salazar, No sé què diu del retrocés, m'ho he de llegir bé perquè no ho llegeixo. Vaig massa ràpid, Vale, digue'm que el cures. No el cura. És un problema, que no el curi. És un problema que no l'hagi curat, I ara m'envien Dragmar. Si hem de seguir igual. Fa estampada. És que a nivell físic és que ho aguantem tot,
A nivell físic ho aguantem tot amb en Salazar. Poc se'n parla d'en Salazar. Cop crític, Fa barreres, puja la defensa, Vale. I a dir, té enderroc, té un altre cop crític, que ve Salazar. Digue'm que el cura. Mega Láser l'aguantarà? L'aguantarà en Salazar o no? Digue'm que sí. L'aguanta, com un campió. Digue'm que el mates. Digue'm que li fas un altre cop crític. No li fa un cop crític, Però s'ha de recuperar. Ull que canvia. Ai, ull que el cura, Ull que el cura. Jo crec que és moment de canvi, aquí. Es canvia bona lletra que el cura i em curo jo i el mato d'un ratgel. És aquest el canvi, Aquesta és la play, Aquesta és la play. I fa hiperpoció, efectivament. Ara sí que jo també li faig un poció màxima, al curo, 100%. Vaya combat, S'ha de recarregar a sobre i ratgel jo crec que el mata. És un per 4, em fa estampada, amb una lletra l'aguanta com un campió. I fa ratgel, jo crec que l'ha de matar, és un per 4. És un per 4, no el mata. Però jo crec que aguanta, el Mega Láser l'ha d'aguantar amb bona lletra també. Jo crec que l'ha d'aguantar, Cop crític. Cop crític, no m'ho puto crec el puto cop crític. La puta que el va arribar a parir. Dues vides em queden, Cop crític, no m'ho crec. No m'ho crec que m'hagi fet cop crític. L'aguantava 100%, si no, s'ha de recarregar, no el curarà més. Ja està, ara és tipo trinxat, això, però la puta que el va pelar, Cop crític, a més. Que mal. Bueno, que mal... Bueno, ja ho hem dit, que seria més complicat, això. Mare meva, quin combat. No em puc creure que hagis guanyat. No, jo tampoc. Els meus dracs cendra, doncs, ets el campió de la Lliga Pokémon, Això diria si no tinguessis un altre rival. T'espero un altre entrenador, es diu Gueria. Els ha vençut a tots, els dels quartet. I abans que tu, ell és el campió de la Lliga Pokémon. Me cago en la puta, diu, mira com m'ha deixat això, M'ha matat en Fluffy, m'ha matat en bona lletra. Cop crític, en bona lletra, per cert. I en Salazar, poc se'n parla d'en Salazar, Poc se'n parla d'en Salazar. Un paper que ha fet el cabron aquí, Poc se'n parla. Li queden dos enderrocs. Ja li hauria de pujar els d'això en 6, De totes maneres, anem a fer reànim màxima en bona lletra. Recordem que podem curar la modalitat que juguem, com que juguem amb aquests Pokémons i em queden 2 vides, ja els puc curar. I pinta malament, això. I un reànim amb Fluffy. Fluffy bastant mal paper, m'has fet. Anem a fer-li una poció màxima amb Fluffy per tenir-lo a tope de vida. Un altre en Salazar. Estic apurat, Estic apurat. Curem en Salazar i en Salazar li donarem PPS top perquè crec que debuta ell, Crec que debuta en Salazar perquè el seu primer Pokémon, el d'Angeri, és el de tipus volador. Així que debuta en Salazar, que ens està fent bon paper. Donarem els bombons màgics, ara, Clar, el fet de no anar amb bombons màgics i estar bastant per sota nivell és un problema. Crec que pujo amb bona lletra 2 nivells. Posaré el 60, me'n queden 3. Bueno, ara hi ha 2. El posarem al 60 perquè crec que ha de ser la puta clau del joc aquest. I bombo màgic, l'altre li donarem en Cipo per si de cas, jo què sé. Cipo puja un nivell. I anem així, anem així. És el que hi ha, Que la sort m'acompanyi, sisplau, que la sort m'acompanyi, Gueriei. Què fas aquí, Cendra? Que fort. Tu no pots ser el meu rival, oi no? Ets gaire fort. Mentre llestia la Pokédex i caça dels Pokémons perfectes, tinc un equip de tipus variat per vèncer qualsevol rival. I mira'm ara, sóc el campió de la Lliga Pokémon. Cendra, saps què vol dir això? T'ho diré. Sóc el millor entrenador del món. Vale, em queden vides, Aquesta és l'avantatge que tenim, em queden vides. Em queden 2 vides. Respirar una mica, que aquí estic cafugat de calor. Gary vol lluitar, m'envien per rum. Vale, Salazar, aquest té 6 Pokémons, És enderroc, això, Repetició falla. Repetició amb en Salazar, no li farà puta merda. Vale, té molt d'efecte. Vale, què em vol fer? Em vol fer alguna cosa que no m'agrada gens? Dec ser l'atac aquest de tipus volador que fa tant de mal.
Però en Salazar l'hauria d'aguantar com un campió, jo crec, Té molt d'efecte. Un altre enderroc. Vol divís, diu aquest atac. Però jo crec que en Salazar l'ha d'aguantar. L'aguanta, efectivament. Falla, cabron! Cop d'ala també l'hem d'aguantar. No em fa res cop d'ala, Cop d'ala no em fa res. Digue'm que no el mates i que el curi. Així puc fer servir una hiperpoció. I ara li fa cop crític, bueno, estem en igualtat de condicions, vinga. De cabra, vale. De cabra és un problema, De cabra és un puto problema. Puc mirar info? Sí, no? Aquest té d'atac 124 i d'especial 118 per fer-li un excavador o un trinxat, potser. Si un trinxat que hi ha possibilitat de fer cop crític, Cipo, vas tu. M'has d'aguantar 2 telequinesis en de cabra. És la puta clau. Telequinesis, digue'm que l'aguantes. Digue'm que l'aguantes. L'especial de Cipo ha baixat. Vale. He de treure calculador, aquí. No sóc massa bo amb mates, però jo crec que un altre me el deu aguantar. 175 dividit per 2 són 87. Me l'ha d'aguantar, Me l'ha d'aguantar un altre telequinesis. Així que farem un trinxat. Jo espero matar-lo. Matar-lo d'un sol cop, Cop crític i no l'hem matat, Fa reflex. Vale, l'ha cagat aquí, L'ha cagat. L'ha cagat perquè el matem. Però ha posat la defensa de tot el seu equip. Cop crític, vale. Vale. Vale, Salazar puja el nivell, Molt bé, Salazar. Tipo, guanya experiència i m'envia en Rino Broca. En Rino Broca, és que en Rino Broca és... Jo crec que aquí he d'aprofitar per treure amb bona lletra, És treure bona lletra, això, És treure bona lletra. Fa coada, això em baixa defensa. Això és un problema, que em baixi defensa. Fem surf. Mira, som més ràpids i l'ataquem primer, el mata, El mata perquè és un per 4. El mata perquè és un per 4, però m'ha baixat la defensa, Vale, molt d'efecte. No em volia arriscar a pujar-me res perquè m'anava a fer mal, vale. En volcà jo crec que hem de tornar a Cipo, Crec que hem de tornar a Cipo perquè així recuperem els estats defensius normals d'en bona lletra. Em fa Raül, què fa Raül? Em baixa la defensa, em torna a baixar la defensa. Serà més ràpid? Jo crec que no, un excavador. Vale, perfecte, són més ràpids i em fan embestida, Una embestida potser em mata en Cipo, però em queden 2 vides, recordem-ho. Jo no el mato amb un excavador, em fa rugit, falla, perfecte, l'has cagat aquí fent rugit, noi. Fent rugit l'has cagat i un excavador et rebenta, vale. Li queden 2 Pokémon, no sé què li queden Blastoise encara. En Vandàtil, vale, aquest és un puto problema, en Vandàtil, però estem ben posicionats amb en Cipo, és llança flames, això. Estem ben posicionats amb en Cipo, llança flames, el matarà, no el mata. Em fa hipnosis, encert hipnosis, el cabron m'encert hipnosis, Poc se'n parla de que ha encertat hipnosis, Trepitjada no m'hauria de matar, però em deixarà tocat, Deixa tocat, aquí he de canviar. Fluffy, torno a confiar en tu, Torno a confiar en tu. Torno a confiar en tu, no em fallis. Pilotada, l'has d'aguantar. Tinc 2 Pokémons per matar en Vandàtil, Tinc 2 Pokémons, vale, m'ha fet 2 cops, perfecte, fem un vol. Tinc 2 Pokémons de tipus volador que els he guardat per aquest moment, Com aquell qui diu vol el mata. Respirem. Vale, i m'envia en Tortugan, En Tortugan se l'ha de fer amb bona lletra, Això és Tortugan contra bona lletra. No sé què pot tenir, no crec que pugui tenir res que em pugui fer molt de mal, Mossegada, jo crec que l'hem d'aguantar bé, mossegada. Vale, l'aguantem molt bé, de fet em pujaré l'especial. Ai, he fet surts, m'he equivocat d'atac, merda. Em volia pujar l'especial i he fet surts, merda, no li faig una puta merda. Anem a fer un telequinesis, Ara ja crec que no em puc bufar, em va fer mossegada, Ara això és qui la fa més gran, Qui fa més mal. Telequinesis, digue'm que el mates. No el mata, evidentment que no el mata. Jo crec que he de fer una amnèsia i un telequinesis. Em fa mossegada. No té atacs contra en bona lletra. Jo em pujo l'especial i ara sí que ja el mato d'un telequinesis. I em fa mossegada, no tenia atacs per en bona lletra. És que en bona lletra... Buah, vaya lliga s'ha fet en bona lletra, Vaya lliga s'ha fet. I l'han matat pel cop crític, Si no, aguantar com un campió. Gent, això olora final, No, m'has guanyat, és impossible després de tot l'esforç per ser el campió.
S'ha acabat tot, no m'ho crec, jo tampoc no m'ho crec. Buah, se m'ha complicat més del que em pensava, aquesta lliga. Ha durat dos minuts aquest de campió, o el que hagi durat el combat. Com pot ser? He creat els meus Pokémons a la perfecció? Doncs res, ets el campió de la Lliga Pokémon. Tot i que em costi admetre-ho. Mare meva. Mare meva. Cendra! Ets el campió de la Lliga Pokémon, enhorabona. Has crescut molt des que vas marxar amb en Flamet. Ets tot un homenet, Cendra. Gary, quin greu. He vingut al sentir que havies guanyat la Lliga Pokémon, però quan he arribat ja havies perdut. És que li ha durat 2 dies el títol. Gary, entens per què has perdut? T'has oblidat de tractar els Pokémons amb amor i confiança. Això és el que cal ser per ser un mestre. Cendra, saps per què has pogut guanyar la Lliga Pokémon, oi? El lligam que t'uneix els teus Pokémons és únic. Escolta, Cendra, vine amb mi. Mare de Déu. Enhorabona, Cendra. Aquesta és la sala d'honor. Els campions de la Lliga Pokémon són honorats aquí. També s'inclouen els seus Pokémons a la sala d'honor. Cendra, t'has escarrassat per arribar. Escarrassat, quina paraula tan bonica. Per arribar a ser un campió. Felicitats, Cendra. Tu i els teus Pokémon sou a la sala d'honor. Moment èpic, de recordar aquest equip, en Salazar, mare meva. Mare meva, quina bona lliga ha fet en Salazar. Incorporació d'última hora, ho aguanta tot, en Salazar. Ho ha aguantat tot. Fluffy ho has fet... Bueno... Et donem un 6, un B, va. Et donem un B. Tipo, també un B. Tampoc ho has fet excel·lent. Un 7, va. Has fet el lanzallames aquest definitiu, amb l'Arcanine ho has fet bé. Verdalet no has participat, però et tenia de reserva, Et tenia de banquillo i em donaves prou confiança. Molt bé, has fet un molt bon joc, també s'ha de dir. I la Peral has estat allà. Has encertat alguns somnífers, a la lliga no ha servit de res, però a l'aventura Déu-n'hi-do. I atenció, la clau del puto joc. Aquest home es mereix que li pengin la samarreta al pavelló, Amb bona lletra. I jo no em vull treure mèrits, no ho hem fet tan malament. Jo considero que no ho hem fet tan malament. Vas ben encarrilat, demana-li Flash al meu ajudant, pum, va, i foto. Mare meva, mare meva, mare meva, mare meva. Pokémon edició vermella, m'ha encantat, M'ha encantat jugar aquest joc, la veritat. Molt bé, molt bona traducció. És que moltes gràcies per fer aquestes traduccions perquè m'ho passo pipa, la veritat. Bueno, avançarem ràpid perquè això és una mica toston i anem ja aquí, el dient final. S'acaba la pel·lícula, gent. S'acaba la pel·lícula. Estem a caseta, hem tornat a casa, on va començar tot, amb aquesta música èpica. Ens acomiadarem. M'agradaria tornar a fer sèrie, alguna altra sèrie, quan s'acabi això. Alguna altra sèrie, a veure si treuen alguna altra traducció aviat, i si no, bueno, ja em pensaré alguna, perquè m'ho passo realment bé. Espero que la gent que em mireu us ho passeu igual de bé que jo. I poca cosa més, a la propera vegada estaré a un nou lloc, a un nou setup, que diuen els youtubers d'avui en dia, així que espero que us hagi agradat tant i tant i tant, que us ho hàgiu passat tan i tant bé com m'ho he passat jo, i ens veiem en el proper, que espero que sigui ben aviat. Fins la propera.